Per fer les patates Hasselback necessitem patates, mantega, sal i pebre, herbes del gust i opcionalment pel farcit, formatge, cansalada o el que ens agradi. Comencem rentant i eixugant bé les patates. Les tallarem fent làmines primes, amb un ganivet ben esmolat, sense arribar al final. Va molt bé ajudar-nos amb una safata petita. Han de quedar els talls com en forma d'acordió. Posem les patates amb una safata untada amb oli i salpebrem. Posem herbes al gust i una mica de mantega a sobre de cada patata. Les fem coure al forn a uns 200 graus centígrads entre 40 i 50 minuts, depèn de la mida de la patata. Calor dalt i baix. També ho podem fer a la fregidora d'aire a 180 graus uns 25-30 minuts. Les podem condimentar al gust uns 4 o 5 minuts abans de treure-les. És una manera original de fer les patates al forn. Escriviu-me als comentaris si us ha agradat la recepta. Fins aviat!